50.000 firmes vàlides calen perquè la iniciativa legislativa popular del Montseny es pugui discutir al ple del Parlament i tingui la possibilitat de ser aprovada. Amb aquest instrument de democràcia directa com és una ILP, han decidit treballar la coordinadora per a la salvaguarda del Montseny, DEPANA, Ecologistes en Acció i CEO BirdLife, amb una proposta legislativa que du per títol Llei de declaració del Parc Natural del Montseny de paratges naturals d'interès nacional i de reserves naturals integrals. El Montseny, que molta gent es deu pensar en aquests moments que està perfectament protegit, doncs és un error, això no és així. Des de l'any 2016, des que es va anul·lar per una sentència del Tribunal Suprem el Pla Especial de Protecció del Montseny, estem en una situació de retrocés perquè ara mateix regeix una normativa de l'any 1977. Això vol dir que hem retrocedit 40 i escaig d'anys pel que fa a la protecció del massís. Aquest ha sigut el motiu, acompanyat, evidentment, de tota una sèrie d'agressions que hi ha hagut darrerament pel que fa a tot el territori que composa el Montseny, el que ens ha empès a presentar aquesta proposta de llei que hem fet conjuntament amb altres tres organitzacions ecologistes. A la web de la ILP Montseny trobareu un mapa de punts repartits per tot Catalunya amb els llocs on hi ha plecs de signatures fixos. A Cardedeu ho podeu fer a la llibreria Compàs, a l'establiment Rosa Ple o a l'espai cultural i gastronòmic Tarambana.